Aquest és en Juan Ramon, que realitza tasques de vigilància al Parc Francesc Macià i a l'aparcament del costat del CAP de Malgrat. Des del dia 5 de maig s'hi està 8 hores al dia, de dilluns a divendres, durant 4 setmanes. En Juan Ramon va donar positiu en un control d'alcoholèmia. En lloc de pagar la multa, fa jornades de treball com a mesura alternativa a la pena imposada pel jutge. Bueno, pues una noche que estaba en un cumpleaños y bueno, de camino a casa pues me dieron el alto, pues no era un control de alcoholemia, simplemente estaba circulando y bueno, di positivo en alcoholemia y bueno, el juez, porque a partir de 0,61 ya es penal y nada, di positivo y el juez me ha hecho hacer trabajos sociales. Y la experiencia esta es nueva porque no se hacía antes aquí en Malgrat, la participación con los municipales en estas tareas y veo que son tareas muy positivas. Además de ayudar a la gente, esto de información i tal, pues està bastant bien. Aquest tipus de mesura arriba després de l'acord signat el passat mes d'abril entre l'Ajuntament i el Departament de Justícia. L'objectiu de tot plegat, complir la pena i fer que l'infractor prengui consciència que alcohol i conducció són incompatibles.